Hola, som l'Escola Cifoc de Girona i et presentem el nostre cicle formatiu de grau superior d'animació 3D, jocs i entorns interactius. A gairebé tothom li agrada un videojoc o una bona pel·lícula d'animació, i si t'agradaria aprendre a crear-los i que la gent els gaudeixi, segueix escoltant perquè això és per tu. Imagina't venir a l'escola a dibuixar, modelar, programar, animar en aquest cicle formatiu. L'espai on durant 2 anys et formaràs en tot el que t'agrada, d'una manera pràctica i amb l'objectiu d'aprendre aquesta professió per treballar d'allò que t'apassiona. Et donem totes les eines per tal que ho puguis aprofitar al màxim. Tauletes gràfiques, vestit de mocap i impressores 3D que et permetran crear desenes de projectes. I no tot queda a classe. Hi haurà sortides per conèixer diferents espais professionals i faràs més de 500 hores de pràctiques en una empresa del sector aquí o a l'estranger, perquè pots aprofitar les beques Erasmus i viure una experiència única. Si vols començar el teu camí professional cap al sector del 3D, entra a cifoc.cat i inscriu-te abans no s'acabin les places. A l'Escola Cifoc construïm junts el teu futur. Vine, crea i creix amb nosaltres.